Extraordinari resultat de les gimnastes de l'Ejiba, Lorena Medina i Mar Pallisso, que han participat amb la selecció espanyola als Jocs Mediterranis Júnior, que s'han celebrat a Tunísia i que han estat acompanyades per l'entrenador manresà Xavier Casimiro. Lorena Medina ha marxat de Tunísia amb una medalla de plata i una de bronze, quedant segona en la prova de paral·leles i al terra. Estic molt contenta perquè ja m'he classificat a les quatre finals i ho he fet bastant bé. He aconseguit una medalla de plata a paral·leles i una segona nota a terra i crec que ahir també vaig fer bona competició i vaig quedar segona a l'All Around i vam quedar segones per equip. Mentre que Mar Pallisso va aconseguir una quarta posició en salt, això en la competició individual. Hem debutat amb la selecció espanyola un segon lloc per equips, jo per l'individual he quedat novena a l'All Around. Vaig passar a la final de salt i he quedat quarta i estic molt orgullosa del meu començament de temporada. En la competició per equips, les gimnastes del Club Manresà van aconseguir la medalla de plata, demostrant el bon moment de forma en el que es troba actualment el Club de Gimnàstica Manresà Ejiba.